Hola des del Núvol, un videoblog que estrenem avui des de RTBB Puntes. Des d'ací volem compartir amb vosaltres coses divertides, curioses, interessants, relacionades amb tecnologia, cultura web, que anirem trobant a la xarxa, al Núvol. I avui des d'ací dalt, des del Núvol, veig un congrés molt original. Té a veure amb Instagram, que imagine que conegueu. És una aplicació per als smartphones que et permet editar fotografies d'una manera molt senzilla. Fa poc Facebook la va comprar per $1.000 milions. El cas és que este cap de setmana se celebra el primer congrés d'Instagramers d'Espanya i es farà així a la Comunitat Valenciana, a Torrevieja. Encara podeu participar, comença demà, continuarà diumenge i si esteu interessats podeu entrar i trobar més informació en el web del congrés. És congresoinstagramers.com i si no podeu anar, sempre podeu seguir-lo via Twitter amb el hashtag Coixinet Torrevieja 2012. Espero que vos agrade. Fins a la pròxima. Ciao!